sabeu que amb un objecte com este, en un detectametalls, s'ha pogut resoldre un assassinat? 2 persones assassinaren a un home i ara mateixa estan passant 15 anys en la càrcel precisament amb l'ajuda d'un d'estos detectors de metalls. Doncs mireu, ja tenim les 4:36 de la vesprada i volem centrar-nos en esta notícia. Això és completament real. Sembla tret d'una pel·lícula, però gràcies a aquest detector de metalls es va trobar l'arma homicida. Això ho van fer l'Associació Valenciana de Detectors de Metalls. Així estem veient-los actuar. Es va trobar, com dic, l'arma en la que estos 2 homes mataren a este veí del Grau de Castelló. De manera que es va poder condenar a estos assassins, com vos dic, a més de 15 anys de presó. Connectem ara mateix en directe en Ainhoa Machí. Està a la platja de la Patacona i crec que està rodejada precisament d'estos autèntics detectius del metall. A veure, Ainhoa, conta'ns. Bona vesprada, Ximo. Exacte, estic amb els mateixos membres de l'Associació Valenciana de Detectors Aficionats que participaren en esta operació policial. Però, a més de dur a terme este tipus de controls en este tipus de successos, també amb estos artilugis que esteu veient aconsegueixen recuperar objectes perduts que es requereix la pròpia gent, les pròpies persones que estan ací a la platja. I com podreu veure, la seva feina és una funció social que no té ningun tipus d'ànim de lucre. I no podeu imaginar-se els objectes curiosos que arriben a trobar. Després vos ho conten ells mateixos. Bueno, arrencàvem el programa precisament en estos detectors de metalls i en l'experiència de les persones que es dediquen a detectar metalls, que no és cosa fàcil, no és només portar l'aparell pel camp o per la platja per a detectar metalls. Segur que els heu vist i alguna volta igual us heu preguntat què fa aquesta persona, tiqui-tiqui-tac, per la platja en això. Veu que això, detecten metalls i les agarren, clar, perquè allò, el que n'hi ha en la platja, si ho agarren me l'emporta. Resulta que, i passant a altra qüestió, diguem, més rigorosa o seriosa, per dir-ho així, que gràcies a un d'estos aparells i a la perícia que tenen aquestes persones que detecten els metalls, s'ha resolt un crim. Sí, sí, podria semblar la trama d'una sèrie, d'una pel·lícula, però s'ha trobat l'arma homicida, poca broma, en aquest cas, un gabinet, sembla ser de tallar pernil, a la qual 2 persones assassinaren a una altra persona en el Grau de Castelló. Ara vos donem tots els detalls, però abans ens anem directes a Alboraya, Zaimades, en la platja de la Patacona. Ara, Ainhoa, explica'ns allí en este personal que detecta metalls que són autèntics, jo diria que quasi professionals, porten molts anys, ahí està passant tot per l'arena de la Patacona. Com funcionen estos aparells, Ainhoa? Doncs, Ximo, jo no vos ho explicaré perquè així tenim Alfonso, que és expert. Alfonso, pregunta a Ximo des de plató, ¿cómo funcionan estos aparellos? Pues consiste en primero conectarlo y después ir llevándolo de lado a lado, dando pequeños pasos, aproximadamente cada paso es de la longitud del plato, y en el momento en que notamos un pitido, pues con el scope escarbamos, sacamos el blanco que probablemente hayamos encontrado. Però em comentaves abans que el soroll varia en funció de què? O sea, el sonido, cuanto más agudo es, mejor es el objeto, más valor puede tener. Y cuanto más fuerte suenas, que está bastante más cerca de la superficie. És una curiosa afició que a quantes persones els ha agradat fer-ho en la Comunitat Valenciana? Prou gent. Associats són 205, crec que som ara. 205 persones i d'on naix aquesta afició? Pues majoritàriament de la platja molt bé ho hem buscat i va agregant-se gent. Va agregant-se gent cada volta més. Cada volta més. Bueno, feu una funció social perquè molta gent vos acudix a vosaltres per a que busquen objectes perduts. Exacte. Ens queden per telèfon o per WhatsApp i busquen a l'associació que han perdut tal cosa, podeu vindre a buscar-la. I en qualsevol lloc de la Comunitat Valenciana sempre n'hi ha algun soci que s'acosta a buscar el que s'ha perdut. Segons la proximitat va un o un altre, no? Feu una funció sense ànim de lucre, perquè no cobreu. No cobramos nada. I quin diríeu que és l'objecte més curiós que heu trobat?
Pues hemos encontrado unas 4 dentaduras postizas, lo más curioso. Unes 4 dentadures postisses i en el teu cas, Enrique? Pues han trobat de tot, jo què sé, inclús, sobretot gabinets o utensilis domèstics de cuina. I dinerets què? Diners, bueno, se troben euros cada volta menys, perquè cada volta se paga més en targeta o en el mòbil. I una cosa molt curiosa que m'heu comentat abans, que després de la nit de Sant Joan heu arribat a trobar què? Què m'havies dit abans? Muchos kilos de llaves. Muchos kilos de llaves em dies. ¿Cuántas bosses? Cogimos unas 12 bolsas más o menos y cada una que pudiera tener, más o menos, calculamos que 1 kilo de peso cada una. I vosaltres guanyeu diners en això? O... No, lo entregamos a la policía y si quieren ir a reclamarlo en el puesto que lo reclamen. Doncs ja ho veieu, que troben objectes curiosos, però també fan una funció social i ajuden a les autoritats. Home, jo diria que igual l'euro, o els euros que troben, igual no van a la policia, però vaja, sí que els altres objectes o les claus. Vos presente a Rubén. Rubén Tarín és precisament el detector aficionat que va trobar l'arma homicida, en aquest cas de Castelló, que vos parlaven. Què tal, Rubén? Com estàs? Muy bien. Bueno, i així en el vostre aparell, com se diu això? Detector de metales. Detector de metalls, no? Molt bé. I vosaltres sou detector aficionats. Detector aficionats o detectoristes. Detectoristes. Detectoristes sona Viene del inglés. sona millor, no? Són com detectius del metall, no? Bueno, en el teu cas, a més, col·laborares en la Policia Nacional per a trobar l'arma homicida en un cas d'assassinat. Com va ser aquest cas, Rubén? Bueno, pues se puso en contacto con nosotros la Policía Nacional de Castellón. Ya previamente les habíamos hecho un curso sobre normativa, entonces ya tenían nuestro teléfono. Y pues a finales de 2020 asesinaron a un anciano, entraron a su casa para robarle menos de 100 euros. Le clavaron un cuchillo jamonero que dobló hasta la punta, o sea, tocó hueso y todo, el hombre murió. Y el asesino lanzó el cuchillo a un campo. En primera instancia fuimos enseguida, nos llamaron, fuimos al día siguiente y nos dijeron que estaba en un campo. Esa visita no sirvió de nada porque había mentido el asesino. Fue a los 2 meses o así que volvió a declarar. Fuimos a otro campo Imagineu-la i trobareu el y lo gabinet. encontramos. Bueno, ara parlarem una miqueta més d'este cas. Va ser en un aparell com estos. Sí, este precisamente fue el que encontró el cuchillo. És important que l'aparell dona, conforme estan explicant-nos estos companys que estan a la platja de la Patacona i ens explicaven com funcionaven, el tipus, la intensitat en la que sona l'aparell, en funció de la distància, imagina, del tipus de metall, però també la vostra, no sé si dir intuïció, habilitat o experiència a l'hora de manejar-lo. La pericia también, sí, experiencia. Son muchos años, yo llevo desde 2018, por ejemplo. I va ser en este aparell, justament, en este mateix, que és el teu, en el que trobares el gabinet. Podem fer una prova, a veure si funciona? Digue'm, en una... Podíem haver amagat per així per el plató, potser alguna cosa de... La hebilla del cinturón, si quieres. La hebilla... Mira, jo porto les claus així en la Las butxaca. llaves. ¿Vale? Entonces les detectaré. ¿Ese sonido? Sí. Sí. Y es más intens cuando me está... Ahora que he subido el volumen, claro, eso también va en función de... Las llaves son más ferrosas, va a tener otro sonido. Y la hebilla, otro. Ah, la hebilla és com més finet, no? Sí. Això que va en funció del tipus de metall. Sí. Llavors, les claus com sonen? Les claus sonen com més... Un tono más grave. I segons el tono que donen, vosaltres podeu saber el tipus de metall que és, inclús. Sí, no estás 100% seguro hasta que lo sacas, pero sí nos hace una idea. Caram. Escolta, Rubén, anem a fer una cosa. Anem a sentar-nos. Sí. M'acompanyes, Rubén, així a la taula d'actualitat, perquè volem endinsar-nos una miqueta més en el cas, perquè Rubén, concretament, i en aquest detector, va ajudar a resoldre un crim. Anem a parlar en més detall d'esta i altres qüestions de l'actualitat. Ens acompaña David Maroto, que es periodista del diario ABC. ¿Qué tal? Muy buenas tardes, David. Verónica Guaita, abogada penalista. ¿Qué tal, Verónica? I el nostre company, Àngel Hernández. Bueno, Àngel, anem a... Ja Rubén ens ha explicat algunes pinzellades del cas. Va ser un assassinat, a més, per robar-li a un home al Grau de Castelló apenas 100 euros. I en el detector de metalls va eixir
on estava amagada l'arma assassina, no? Així és, Rubén ha començat a explicar-ho. El crim va ocórrer al novembre del 2020. En la fase d'investigació, la Policia Nacional va reclamar l'ajuda dels detectoaficionats per a trobar l'arma homicida. Es van fer 2 batudes al camp i en la segona d'aquestes cerques es va localitzar aquest ganivet de tallar pernil que va facilitar la condemna per assassinat d'un dels 2 detinguts. Va entrar a presó l'any 2022. I clar, per què ho han sabut ara? Perquè la Policia Nacional no havia autoritzat als detectoaficionats que ho feren públic fins avui, fins ara. Bueno, Rubén, conta'ns de quina manera contacta amb vosaltres la Policia Nacional per a dir necessitem especialistes com vosaltres per ajudar-nos a detectar un gabinet, el gabinet de pernil que va ser l'arma homicida. Com va ser? Bueno, pues como te he dicho antes, ya tenían antes nuestro teléfono. ¿Pero el teléfono lo tenían porque vosotros el faciliteu o ya habíeu fet algún treball previ per a la policia? No, les hicimos un curso sobre normativa. Nos llamaron y nos pidieron cómo estaba la normativa en la Comunidad Valenciana de campo y de playa. Vale. Fuimos, les explicamos el curso, se quedaron nuestro teléfono y a los 2 años o así nos llamaron, ha ocurrido esto, no tenemos detectores en la comisaría, nos podéis ayudar, i para allá que fuimos. Somos todos de Valencia y fuimos a Castellón a ayudarles. Rubén, jo volia preguntar-te si esta és la primera volta que la Policia Nacional vos demana ajuda i què passa en altres països, perquè sembla que això sí que és més habitual. Sí, en otros países, en Inglaterra sobre todo, en Holanda está mucho más normalizado esto, pero en España es la primera vez que colabora una asociación detectorista con la justicia. Rubén, me digueres que anàreu 2 vegades perquè el lloc era un lloc, era un camp, era una zona de muntanya, no? T'encantés, un tipus... No, era una zona rural. Era una zona con chabolas, ¿de acuerdo? La primera vez que fuimos era un campo de cañas que tenía enfrente de la casa, el ayuntamiento lo segó todo, nos pusimos a buscar, lógicamente allí no estaba porque había mentido el asesino. Y la segunda vez que fuimos nos dijeron otro campo unos 100 metros más para allá. Y fue llegar y a los 2 minutos encontrarlo. Estaba un poco mimetizado con las rocas, había llovido, había barro, pero enseguida lo encontramos. ¿Y fuiste tú directamente quien sí, te vio? Vamos, es que varios compañeros. Casi lo piso, o sea, lo tenía encima. En el momento que suena, claro, tú no sabías lo que era y a partir de ahí, ¿qué fas? Avises als agents per a que avisó al inspector y ellos llamaron ya a policía científica. Perquè estava com soterrat el no, gabinet de la pluja. Estaba muy mimetizado, muy camuflado con el suelo, no estaba del todo enterrado. Aunque habían pasado ya 2 meses, estaba mitad a mitad. Bueno, jo veig que el treball conjunt, Verònica, de Policia Nacional i estos detectoaficionats, no, com dius que te diguem millor, Rubén? Detectoaficionats o detectoristes. Detectoristes, m'agrada més detectoristes, pues va ajudar a resoldre un cas, però també és curiós que la Policia Nacional requerisca, perquè no tenen, diguem, estos detectors de metalls, però més que el detector, comentàvem en Rubén, és també la certa perícia que tenen, l'experiència que tenen a l'hora de detectar metalls. Sí, la verdad es que es bastante interesante. Me parece curioso que al final os pidan ayuda para encontrar, pero también es interesante al final encontrar el arma, si hay alguna posibilidad de pues, bueno, utilizar este tipo de artilugios y encontrar un arma con el cual se ha asesinado a una persona, pues oye, me parece fantástico. Y la verdad es que deberían de pedir más veces ayuda, porque yo creo que igual nos serviría para encontrar más cosas. Sí. Perquè no és molt habitual, no, David, que la Policia Nacional demani ajudes a certs col·lectius, como en este caso, los aficionados a detectar metal, ¿no? Sí, lo ha comentado Rubén, que es la primera vez en este caso que en este caso la Policía Nacional pide ayuda a un colectivo como este. Decía Verónica que es curioso, es sorprendente que en pleno 2020 sea la primera vez que la policía acude a este colectivo para algo que yo creo que se podría utilizar en muchas más investigaciones, tanto de policía como de Guardia Civil en la Comunidad Valenciana. Y también, aprovechando que está Rubén, también me gustaría preguntarle si esta colaboración cree que sienta un precedente y también ayuda a limpiar la imagen del debate que cierne en torno al expolio y todas estos descubrimientos cuando ocurren cerca de yacimientos y toda la polémica que concierne a este debate.
Sí, lamentablemente cada vez se ven más noticias sobre expolio, pero no siempre hay expolio con detector de metales. Al igual que esta herramienta sirve para limpiar, descontaminar, ayudar a la justicia, sirve también para hacer daño al patrimonio, ¿vale? Pero no todo hay que meterlo en el mismo saco. Un furtivo también puede ser un cazador legalizado o un ladrón de bancos. ¿Por qué? Porque tiene la misma herramienta, tiene una escopeta. Depende del uso que le des al aparato. Una volta es va trobar l'arma, en quin moment la policia vos comunica, en efecte, Rubén, ese gabinet es el gabinet en el que estos hombres van matar a Esteve de Castelló? A los poquitos meses nos dijeron que era el arma del crimen, se habían encontrado huellas, se había encontrado sangre en lo que es el filo, la punta, y en 2022 entró a prisión esta persona, más de 15 años de cárcel. I durant este temps heu hagut d'estar guardant complet secret al voltant de... Vosaltres sí coneixeu aquesta informació, clar. Secreto de sumario, sí. No lo saben los socios, no lo han sabido, solamente los miembros de la directiva. Clar, la sensació de poder ajudar a resoldre un crim, clar, imagino que és una cosa inesperada, sí, ha sido una però agonia, a partir d'ara igual vos plantegeu... Una agonia de 4 años callados. Clar, perquè era realment molt important, clar, no trair en efecte aquest secret sumarial, no? Rubén, perquè quanta gent feu ixa batuda? El primer día fuimos 4 personas y el segundo fuimos 3. Fuimos tantos porque éramos 4 en ese momento en la directiva, queríamos encontrarlo lo antes posible para que se hiciera justicia. Entonces fuimos 4 y no apareció. El segundo día fuimos 3, no pudo venir un compañero, pero es que lo encontramos a los 2 minutos. Era una zona mucho más amplia que la primera. Nos hubiese gustado ir con más gente, pero como teníamos que guardar silencio, pues... Era important que fora és menys per a mantenir precisament aquesta discreció durant tot este temps. Rubén Marín, tant de bo que els detectoaficionats pugueu ajudar també a resoldre casos com estos. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Un plaer.